Bon dia, Vicenç. Avui estem aquí amb una de les persones claus per desenvolupar el projecte de la Superilla de Sant Antoni, que com saps ara la voluntat del govern és estendre-ho a tota la ciutat, no? I a tot l'Eixample en concret. I per tant m'agradaria que com aquí empezó todo, no? Poguéssim també compartir reflexions, no? de com va anar en aquell moment. Molt bé. Sí, aquí va començar tot. Aquí va coincidir que s'acabaven les obres del Mercat de Sant Antoni i s'inaugurava el que jo dic la Supercruïlla de Sant Antoni. Perquè per tenir el nom de la Superilla, que tenia un mal records del que es va fer al Poble Nou, llavors vam dir, escolta, canviem el nom i diem-li Supercruïlla i després ja anirà creixent i es transformarà en Superilla. Totalment. I sí, sí, i aquí va ser, doncs, que vam estar 8 mesos parlant amb les diferents entitats del barri, associacions de veïns, associacions de gent gran, escoles, el CAP, vull dir, molta gent i comerciants, per veure quin tipus d'acció es tenia que fer aquí, que fos bona pel barri i fos bona també pel comerç. Clar, llavors fos bona per la ciutat. Aquesta era la clau. I es va muntar aquí 8 mesos, vam estar negociant-ho, això aquí no, tal, qual. I, bueno, i al final vam arribar a un tema, doncs, de que em sembla que ha sortit no al 100% a gust de tots, però sí amb un 80% d'un denominador comú que estàvem tots d'acord i ara ens alegra veure un barri que han passat de ser un barri en blanc i negre a un barri en color. Molt bé, de colors, de color verd, dir, no? Sí, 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 i això és era impensable quan es va, com estava abans, qualsevol carrer de l'Eixample, que es pogués transformar en una avinguda així, que aquí va bé pel comerç i va bé també pels veïns. I el tema del comerç era un tema clau, no? Perquè en aquell moment hi havia també resistències en determinats moments històrics de la ciutat. Quan plantegem pacificacions des de la ciutat, sempre hi ha un primer moment de, ostres, això ens ajudarà o no? I sí, crec que Sant Antoni ha demostrat que ha vingut a protegir, no?, aquest sí, comerç. Sí, Sant Antoni, clar, es va fer, aquí es va fer un pack important, perquè es va fer un pla d'usos també. Clar. Es va fer la inauguració del Mercat de Sant Antoni i la Supercruïlla i Superilla de Sant Antoni. Exacte. Es va fer un treball molt transversal a l'Ajuntament per protegir i potenciar el nostre model comercial. Clar. I nosaltres això ho agraïm, perquè era un tema que aquí vam estar 9 anys amb obres. Clar. I clar, i el barri va quedar tocat. I això va servir per tornar-lo a potenciar, un llançament total. Un llançament total. Sí, sí. I aquí, clar, com tenim facilitat d'aparcament, facilitat de transport públic, i estem al mig de la ciutat, doncs jo sempre vaig estar a favor de poder fer aquest tipus d'obra, perquè això dinamitzava el barri i el comerç. Per tant, tu recomanaries que això pogués estendre's a altres eixos comercials de la ciutat? Creus que podria servir també a altres zones que necessiten potenciar-se o enfortir-se, no?, en relació... Jo crec que sí, jo crec que sí, però jo crec també que cada zona... cada malaltia, hi ha malalties i malalts. Hi ha plans d'actuació, depèn la zona on estàs posat. Mm-hmm. I aquí és el treball que s'ha de fer amb les diferents entitats que hi ha a la zona perquè entre l'administració i les entitats es pugui trobar la solució ideal. Clar. Perquè sigui com és Sant Antoni. Clar. Que és un exemple i és una cosa que tots disfrutem i ens ho passem bé. Veiem a vegades aquí sentats a les places gent gran, gent que no sortia de casa, gent que ara surt, gent que ve a comprar, gent que ve a passar el dia aquí. Això és molt important. I ara, a més, jo crec que l'acord també d'extendre la Supercruïlla, no?, per exemple, de baixar-la fins al carrer Parlament, on som ara, que estan fent obres sí, per millorar també la xarxa, sí, per millorar la instal·lació més tàctica, perquè aquí és més tàctica, ara el que caldria és fer això ja definitiu. Home, també, no? Aquí, clar, és problema de pressupost. Igual com s'ha fet a la banda aquella que va ser estructural, doncs aquesta tàctica d'aquí també tindria que passar estructural, perquè llavors ja queda... L'estructural, la tàctica, té l'avantatge de que, home, si no funciona, però és segur que funciona això. Clar. I com és segur que funciona, llavors es tenen que gastar els diners i fer estructural. Sí, però dona gust veure aquí aquesta plaça moltes tardes plena de nens i nenes jugant, no?, amb tots aquests espais, aquestes cruïlles noves que hem guanyat. A mi m'agrada molt, i a més que la gent gran també pot vindre aquí i passar el rato aquí. Hem guanyat tots. Hem guanyat tots. Doncs hem guanyat tots i aquest espai ha vingut per quedar-se, ara l'haurem de fer millor i l'haurem d'extendre també a la resta, no?, a la resta de la ciutat.
Jo sí, és un esforç que hem de fer entre tots i entre tots col·laborar perquè sigui un projecte que tothom s'hi senti còmode i tothom s'hi senti a gust. Que bé, gràcies, Gaspar.